Un derbi Terrassa-Sabadell amb un guanyador comú, la natura. Aquesta és la proposta de la botiga de muntanya Camarasa, que aquest dissabte ha organitzat una competició per veure quina de les dues ciutats recollia més brossa de la zona de Can Robert, el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt. Més de 80 persones han entomat el repte de defensar la seva ciutat i han recollit desenes de bosses i objectes, des d'ampolles de plàstic fins a cadires que s'havien anat acumulant al voltant dels camins durant molts anys. Es tracta d'una acció que s'ha volgut fer per contrarrestar la massificació dels espais naturals de la comarca, a més de conscienciar que la brossa no pot quedar-se a la muntanya. Com que hi ha tanta massificació i cada cop hi ha més brutícia al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i als altres parcs que ens envolten, d'organitzar una activitat amb els nostres clients i col·laboradors, doncs per fer una acció que sigui positiva pel territori i, en definitiva, positiva per tothom. Som conscients de l'impacte que genera tanta gent aquí a la muntanya, llavors hem volgut això, portar gent aquí, però no només a desgastar el territori, sinó a fer una causa positiva com pot ser netejar el terreny. El fet de tenir dues botigues, una a cada cocapital, ha fet que es decantessin per fer una mena de competició que ha estat tot un èxit. A més de la juguesca entre ciutats, també s'ha fet un sorteig de material de muntanya entre els participants, amb objectes com motxilles o gorres. Ara i després de l'èxit d'aquesta primera edició, els organitzadors ja pensen en ampliar la convocatòria de cara a l'any que ve. Per cert, hi han participat més persones de Terrassa, però la muntanya de brossa més gran a última hora ha estat la de Sabadell. Així que, per evitar polèmiques, es pot dir que el guanyador final del dia ha estat el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt.